Bueno, anem a començar. I que no va amplificat això, estem, ho fem parlant així sense fer-lo. Llavors, pues, benvinguda. Gràcies per venir. Espero que estigueu bé. I això és el Fòrum Indigestió. És la 21a vegada que ho fem. De totes passa coses. La cosa, la majoria crec que ho sabeu, però ho explico. I a més, si heu vingut, segurament us han avisat o alguna cosa. Però la cosa va de... Normalment són 8, avui seran 10 persones que fan un petit monòleg de 5 minuts sobre algun aspecte de la seva relació amb la cultura. Una idea que hi ha aquí és de presentar la cultura com d'una cosa de la que podem, no d'especialistes, no? Que no és d'especialistes, una cosa de la que podem parlar tothom, també una cosa lligada a la vida, en la mateixa onda, bueno, forma part del com ho fem. M'he de mirar les notes, però gràcies per escoltar aquesta atenció. Llavors, això... La cosa, que tingui aquesta forma i que siguin aquells 5 minuts i tal, bueno, ho dic ràpidament, però té un cert sentit polític, no? O nosaltres, almenys en el nostre cap, hi ha un cert sentit polític, que seria, bueno, ho acabo de dir, però ho torno a dir, una miqueta diferent a les mirades corporatives des de la professionalitat de la cultura. Procurem una mirada no corporativa sobre la cultura, i sobre cap mena de corporativisme, perquè també estem en temps en què hi ha corporativismes que ens substitueixen uns als altres. Llavors, en principi tenim una mirada com no del tot negativa, però sí recelosa cap al corporativisme de la gent que corre cultura. Les coses de menjar pensem que han d'anar per una altra banda, no competint entre nosaltres per la feina i per els 4 duros. Té un altre aspecte polític, que és la recerca, més que una altra cosa, el buscar espais autònoms de gent pensant en la cultura, no necessàriament estatals, de buscar una altra mena d'espais, de pensar la cultura com quelcom comú, però alhora també treballant-nos com són les diferències. El fòrum té aquesta forma de que cadascú parla del que li dona la gana, i fem una mena de coral rara, desafinada, amb les diferents intervencions, i això també és com una afirmació, una manera de mirar la cultura. La igualtat de les intel·ligències, he apuntat aquí, i ara em fa com vergonya dir-ho així, i a més sí que m'estic arriscant a utilitzar conceptes que no acabo de controlar, però en lloc de la cultura com un lloc en el que hem d'accedir i que ens hem de formar i ens hem d'esforçar per entendre no sé què i tal, tenir un punt de partida en el qual tothom és suficient intel·ligent sobre la seva cultura, no? I en tot cas el repte és tractar-nos com a iguals i a veure com tu que parles de naps i jo que parlo de cops ens podem entendre, no? Com tots anem a parlar de naps. Bueno, no sé si vols naps. No sé si he trepitjat el teu tema. La transcendència de les formes i formats i experimentació sobre això, per això, bueno, cada vegada ho fem diferent. Ara estem assajant això del cercle, que ho havíem assajat en llocs a l'aire lliure, és el primer any que ho fem així, ens estem assajant, ens estem traient el micro i estem posant més problemes a la càmera i tal per recollir el so, però pensant que potser parlem amb una altra naturalitat quan parlem a pèl en quan tenim el micro. I també, bueno, aquesta cosa de les 10 persones parlant és una manera d'entendre les jerarquies, no? I per acabar, el diàleg entre les individualitats i la construcció del comú, que també ho he dit abans, però ara ho estic repetint. Vale. Això, normalment s'ha fet des d'un lloc que es diu indigestió, i indigestió, ja van 5 fòrums que ho repeteixo. Estic tornant a trepitjar el teu tema? No. Però com que les coses de menjar... Llavors, Indigestió fa com 5 anys que
al costat d'Indigestió està creixent una cooperativa i tenim un diàleg de veure com ho fem junts, que és el que fa Indigestió. La cooperativa es diu La Murga. Aquest any no ho hem decidit a cap assemblea ni a la cooperativa. L'hem estat parlant molt de temps, existeix formalment des de l'any passat. No ho hem ben bé discutit en una assemblea i tal, però totes les persones que... He fet una cosa diferent, que és que normalment jo, per coses que em diuen i tal, he anat relligant quines persones convidàvem. Aquest any li he demanat a 10 persones que cadascú convidi a qui vulgui. I les 10 persones que conviden algú, les 10 es tenen algun vincle amb la cooperativa. No, és una cooperativa de 50 persones, són sòcies de la cooperativa, excepte el cas de la Lisenda, que és com la mestressa o que treballa aquí i amb el Canòdrom, que ens ha tractat molt bé i ens ha acollit molt bé, i parlant una miqueta de com s'integraven en l'acte, doncs els hem proposat que també intervingués una persona a part del Canòdrom, que no és la Vicent, és la Mireia, però les dues treballen aquí. I ja està, com que els presentadors presentaran els presentats, llavors jo només us dic molt ràpidament qui són els presentadors, perquè si no els pobres no els presentarà ningú. Llavors l'Andrea, doncs està a la Murga, té a veure amb la filosofia, no sé com, a vegades des de la filosofia i des de la gestió d'això sembla que parlem de coses que s'hi assemblen, tenim moltes complicitats en això. L'Anna Cerdà, ara està al Paral·lel 62, abans estava al Pop Art, però no sempre ha sigut la seva vida relacionada amb la música. I amb Indigestió i La Murga fa molts anys. Hi ha gent que tenim més anys d'història, gent que no tant, amb qui en tenim molta. Amb la Cristina també tenim molts anys d'història, a més vam treballar al mateix despatx durant un temps. Ella ara està més vinculada al món del circ, Cristina Tascón. El Marc, doncs ara està com amb la música i l'educació. També en Nativa hem tingut etapes intenses d'escrit coses i de pensar què volíem que es parlés a Nativa. I és músic, no sé si ara o ha sigut músic o hi ha algun moment que ha tocat en públic la guitarra. Més no s'ha volgut. Amb el Borja ens coneixem de l'Ateneu de Nou Barris. I no sé, a vegades parlem de coses com de la participació. Sembla que sigui una cosa que tinguem en comú a vegades, o és un tema que... I no sé, és com més recent, però amb això de relacionar-se amb un espai de gestió comunitària doncs semblava que tenia alguna relació amb les coses que ens preocupen en Indigestió i fa molt que ens portem bé i com amics, inclús. El Ramon, és el Ramon Faura, és arquitecte, deia al Twitter que aquest edifici és xulíssim, deu ser perquè és arquitecte, però també és músic. De fet, fa moltes coses i des de les moltes coses hem anat trobant-nos en diferents moments. L'Elisenda, ho he dit abans, treballa aquí, no sé com es diu aquesta àrea, no sé si cal que ho diguem, però no sé, algo de la innovació, no? I la democràcia, oi? Sí. I a més, dona la casualitat de que segurament quan vam fer el primer fòrum d'indigestió, que era a la bàscula, ella estava... No va venir, però estàvem treballant junts i estàvem compartint un espai. I mira, m'ha fet gràcia això d'aquesta coincidència. I amb la Maria, jo crec que ens coneixem del Lemon Day, o que va venir per aquí. Sí, o també el Balfa també em diu que existeix la Maria Delgado, i és ella. I la Marta Vallejo és ella, que la conec a través de la Cristina, que treballa en un lloc que es diu La Fundició, que ha passat anys vivint fora, i hi havia com uns moments en què col·laborava amb la ràdio des del Cairo, des de Dakar, des de no sé què, doncs això forma part d'ella. I per acabar, l'Adriano és el músic, però també serà el presentador. Bueno, no sé si ho he dit abans, amb això dels discursos de 5 minuts, si m'ho apliquessin a mi ja hauria pringat. Però bueno, com que tenim aquesta relació d'amistat, no ho ha fet. És el músic que interromperà els discursos si ens passem de rosca, però també és a través d'ell que conec que presentarà una persona que parla aquí. I de fet ho farà ara mateix si li demola què tal.
Així és. Doncs... Marica, és com una cosa... Bueno, jo no havia fet mai això, però és com una cosa d'entrenador, no? Com a... No. Bueno, jo volia dir que soc molt, molt fan de la Mar. Ens vam trobar al convent de Berga, al convent Puntero. Suposo que en alguna habitació estranya d'alguna persona que no era ni ella ni jo, o en alguna activitat random de les que munten allà, o a la cuina, segurament cuinant. La Mar, jo crec que hace justícia a su nombre por la immensitat de coses que podria llegar a hacer al mismo tiempo. Podría estar haciendo pole dance y dirigiendo el liceo y el auditorio al mismo tiempo, y además haciendo una ropa increíble para una banda de punk y bailando punk en un concierto de punk, y al mismo tiempo escribiendo en un periódico sobre clásica y después grabando un podcast que se llama La Orella Furtiva, que es alucinante, sobre música clásica. Y yo me he fet més fan cada vegada que hem parlat, y transmite una energía increíble a... que m'imagino que ho faria en tot el que fa, perquè no la veo quan fa aquestes coses, només veo el producte, però m'encanta poder presentar-la i espero que us agradi o no. Sí. M'imagino que no, també esperi. Bueno. Vamos! M'han dit que vaig aixecar, no em venia de gust aixecar-me. Tinc moltes agulletes. Gràcies. A veure, jo estic molt poc inspirada avui i vinc a reivindicar la tullimenta mental de la gent, que és avui del meu cas, ¿vale? Porto dos dies pensant, prepara tu, no puc, no he pogut. Porto unes quantes notes, però, bueno, és una mica improvisació, ¿vale? Llavors, que avui toca mig, perquè hi ha moltes normes, la qual cosa és rara per mi perquè no m'agraden gaire, llavors ho intentaré fins que l'Adrià no em pari. Jo li vaig passar el meu tema al Jordi i no sabia què dir-li perquè no sabia de què parlaria, però sí que hi ha com un tema sempre que em persegueix o que jo em persegueixo, que ens anem menjant el cul una mica, que és la clàssica. La clàssica com a indústria, com a disciplina artística, com a feina, com a el que vulgueu, eh? Llavors, li vaig passar un títol a Jordi, que era, si no m'equivoco, algú tipus cal defensar la clàssica, o en defensa de la clàssica, si és que cal defensar-la. Doncs avui penso profundament que no cal defensar-la, perquè moltes vegades és molt ratllada, perquè em sento ultra atacada i... m'han xupat tota l'energia creativa i personal i horrorosa, o sigui, fatal. Llavors, em va relativament bé per parlar, perquè així tinc algú a dir, però sí que és veritat que el Jordi deia, ara quan ho presentava, parleu de la vostra relació amb la cultura. Per mi la cultura és tot. És fer roba, fer pole dance, fer clàssica, tocar el cello, el que tu vulguis, tot ho és. Però en el meu cas... sempre hi ha hagut com una mena de lucero, que ha sigut la clàssica, i m'he anat trobant moltes vegades que hi ha com diverses pautes o diverses normes que et van marcant i et van tatxant, no? I et van deformant una mica, i arriba un moment, com ha passat a mi, que ja és tan deforme tot que no em vol ningú i tothom m'odia profundament. Això que deia ell de directora al Liceu, ni flipant. Llavors, ni flipant. Pensant-hi molt, pensava que millor que començar amb la cita del meu company, que alguns coneixen, que ahir, precisament, que jo estava al pou més profund de la vida, em deia, per què et dediques a això, sent com ets? Que m'ho ha dit ell, m'ho han dit els meus pares, m'ho diu tothom constantment. I jo li deia, és que no ho puc evitar, perquè m'encanta. Perquè m'encanta, perquè la clàssica, com... i quan dic clàssica no em refereixo a l'etiqueta històrica, sinó a la música que fan les persones al llarg de la història d'Europa, o d'Europa o dels Estats Units, okay, des de fa centenars d'anys, la gent que s'ha format per fer-la, em transporta a una espècie
d'espai mental molt concret que a mi em va molt bé. Llavors, com que tinc la sort d'haver-ne après, que he tingut la sort de poder anar a la universitat, tinc un catàleg mental que em permet dir, doncs avui, per exemple, venint aquí, que pensava, és que no sé, doncs penso, vale, doncs avui em ve de gust escoltar això. I de cop és com zero, no? No hi ha, és com un ruido blanco, una mica entre cometes. I pensava, vale, què fa això? O sigui, quins fils es poden estirar d'aquí que tinguin a veure amb com jo em relaciono amb això que per mi és la cultura, diguem, mare, no? I pensava, també tenint en compte el que ha dit el Jordi, que aprofito, que sóc la primera, m'ha tocat el marrón, estiro del teu fil. Que deia, això és no jeràrquic, estem totes en cercle, etc. I pensava que quan la gent parla de clàssica, tothom té por, no? Fa por, perquè n'has de saber per poder-ne parlar. O quan algú t'interpel·la, fa vergonya, perquè potser no en saps prou, perquè potser no saps quin any es va escriure el manuscrit o opus 7/, no sé quantos, no sé què, no? I fa vergonya. I llavors et sents com inferior, però a la vegada també penses, però és que jo igual sé una altra cosa que aquesta persona no sap. És com una mena de peix que es mossega la cua de l'arrogància i de la... com una mica d'un establishment relativament inventat, no? Que s'aguanta una mica pels pèls, que tothom s'esforça molt per mantenir tal com està, no? Però que al mateix temps som nosaltres qui... M'he passat ja? Hola! En sèrio? M'he passat? Acaba. Mira! Acabo amb una cosa que m'ha dit avui un amic respecte al meu por profund. M'ha dit, la cultura sobreviu en gran part per la gent que no la vol fer revisar. I he pensat, jo crec que no té raó, però al mateix temps he pensat, doncs potser sí, perquè si no hi hauria museus, no? Jo vinc a presentar el Pablo, que per si no es notava ens hem mimetitzat i venim igual vestits. El vaig conèixer fa 9-10 anys, quan va arribar a Barcelona, i m'agrada pensar que vaig fer una mica com aquell cosí que et rep a una ciutat quan arribes i sempre hi ha algú que et fa com aquest adiós amb la ciutat i alguna. M'agrada pensar que, bueno, doncs crec que en aquell primer moment en part vaig tenir com aquella relació amb ell i des de llavors fins avui. Citem un altre Pablo, el Molano, que era amic nostre, i deia: ante la evidencia de la catástrofe están los que se indignan, los que denuncian y los que se organizan. Doncs el Pablo aquest és dels que s'organitza. I ho fa sense la necessitat d'estar en primera línia. És d'aquesta gent que ho fa des de darrere i des de l'estima. I a més ho fa en un lloc que sempre ho fa entre la política de barri i l'aspecte cultural. I a mi és aquests espais que m'interessen molt, la veritat. I per això l'he escollit, crec que té coses molt importants a dir-nos avui i a més ens parlarà d'una cosa així com d'un microscopi. Així que, parla. Per la presentació. A veure, les notes les tinc en castellà, val? Parlaré en castellà. Yo vengo a hablar de pruebas de sonido, de cosas que he visto en pruebas de sonido. Fundamentalmente en dos sitios, el que decía Borja, ¿no? El Solar de la Puri, y en la Sociedad Flamenca El Dorado, que, bueno, tenía aquí como cuatro párrafos explicando lo que era cada uno de estos sitios, pero me lo voy a saltar y quien quiera saberlo que me lo pregunte luego en la cerveza o en el agüita con gas,
porque si no, no me da, si no el Adriano me va a cortar demasiado rápido. Y también voy a hablar casi todo el rato de los técnicos y los músicos, porque cuando en el texto hablaba de las músicas y las técnicas, a veces quedaba un poco ambiguo, ¿no? Con la palabra en el sentido abstracto y en el concreto. Vale. En la música barra libres, el músico japonés Ryuichi Sakamoto escribe algo así como: la primera vez que escuché música amplificada fue como mirar por un microscopio. Como he dicho que no soy músico, a mí que no soy músico, la aparente ingenuidad de esta apreciación me resulta reveladora, porque evidencia la invisibilización de una infraestructura tan fundamental para entender la música desde el siglo XX en adelante como es la amplificación del sonido. Vale, ahora venían los párrafos explicando lo de la PUR y tal. En estos dos lugares he aprendido que en general un concierto va bien si una prueba de sonido va bien. Y en general una prueba de sonido va bien cuando el artista en cuestión tiene conciencia de la técnica. El micrófono es un instrumento. Cuando la gente apura con el volumen, esto es bastante obvio, mal, acople garantizado. Cuando en una prueba se apura con el tiempo, esto sí que creo que no es tan obvio, también mal. Una prueba de sonido buena es una prueba de sonido que no es demasiado larga. ¿Vale? Y en las pruebas de sonido a veces ocurren cosas y se piden cosas muy particulares. Una vez una gran cantadora, bueno, también, no lo he dicho antes, pero la mayoría de las pruebas de sonido son pruebas de sonido de flamenco, ¿vale? Que reduce un poco más todavía el espectro y lo hace un poco más friki, pero bueno, espero que se entienda. Una vez, una gran cantadora que en el mundillo es conocida por su calidad, pero también por su obsesión con el sonido, paró el ascensor del Centro Civic Parsandaru para evitar que una interferencia que provocaba en el equipo se colara en el concierto. También he visto como un cantador se venía desde el sur, desde Sevilla, creo, en coche con su propio equipo. Es un señor mayor que a saber en qué plazas ha toreado, y aunque el equipo de la sala era mucho mejor, pues acostumbrado a encontrarse con que las peñas y festivales flamencos no se caracterizan generalmente por la calidad sonora, había desarrollado estrategia, ¿no? Cogía su mesa de cuatro canales, sus dos PA Mackie, su 58, se lo metía en el maletero y se negó a usar el equipo de la sala. Mal. En otra previa presencié como Pablo Martín Caminero, que en esta sí puedo decir el nombre, se le rompía una pieza de Kevlar del contrabajo, el Kevlar, una cosa por visto muy dura, el elemento que da tensión al puente, y a punto ya de suspender el concierto, Mark, que era el técnico del Sandaru ese día, en un apaño digno de MacGyver, sustituyó el elemento partido por un hilo de acero con un cable de la linga para asegurar los focos. Pues bueno, milagrosamente salvó el concierto, y ya todo el concierto era como la tensión de ver si se volvía a romper la pieza, ¿no? La verdad que le dio una energía bastante chula al concierto. Y bueno, los géneros también tienen sus particularidades. En el flamenco, por ejemplo, está prohibida la compresión, que es el efecto por el que se aplana la onda, ¿no? Se reducen los volúmenes más altos, se suben los más bajos, y sin embargo el rey es la reverb, ¿vale? La reverb sería el flamenco lo que el autotune es al trap. Y recuerdo que la primera vez que escuché un disco de Morente, lo único que escuchaba era la reverb. Y en la exageración de este la epítome de esto, ¿no? Del uso de este del eco, hay un artista que pidió que por el monitor solo le pasaran la reverb, solo le pasaran el efecto, el efecto sin la voz, ¿vale? Que eso la verdad me dejó bastante. Conociendo la propuesta artística de este cantador, que creo que este también se puede decir, se llama Antonio Reyes, que alarga y mece el cante estirándolo hasta el límite, creo que se puede entender algo de su sello personal, ¿no? Con este uso que hace del efecto. Y también es importante decir, quizás, ¿no? Que el vínculo entre artista y técnico está, como cualquier otro, mediado por relaciones de poder. Aunque el arte consiste en morirse de frío, en ese momento y lugar quien ejerce el poder es el artista. Una prueba de sonido es un tira y afloja entre lo que el músico quiere y lo que el músico necesita. Muchas veces quien sabe mejor lo segundo no es el artista. Vale, pues vámonos a la última frase. Vale, más allá o más acá de la música está el sonido. Y tocar bien es una cosa y sonar bien es otra, de naturaleza bien distinta. Lo primero es relativamente autónomo, pero en lo segundo siempre hay una relación de interdependencia con alguien que mira por el microscopio. Wow.
l'entrenador, està a punt de venir una tovallola per poder vingar a la teva. Amb el Borja també coincidim, ens hem sincronitzat cromàticament amb la Borja Lons, hem de venir a la Massa, la Teresa i jo avui. Això està passant, entre altres coses, un efecte que està passant també dins de l'estudi. La Teresa la conec no fa ni un any, ni me'n recordo, però fa menys d'un any, i estem en ple procés d'enamorament professional vital absolut i està sent una sincronització absoluta amb ell, fora de vida. Llavors també aquest moment d'avui també era una mena de celebració. La Teresa treballa, pensa i respira al voltant de la pràctica artística i del món de la cultura, o bé de les arts vives o bé de l'ensenyament, i jo crec que en realitat el que fa, d'alguna manera, és... el que passa quan estàs al seu voltant, faci una cosa o l'altra, és que aprens molt. I a més, una de les coses que m'exciten les persones, llavors la Teresa és una persona que últimament té tot el cervell, tot excitat. I ella parlarà d'aplaudiments i sincronitzacions dèbils, i per això es volia començar dient això, que la nostra sincronització no és gaire dèbil, més aviat és molt forta, i tinc moltes ganes d'escoltar-la, i a veure si després hem d'aplaudir o no, clar, no ho sé. Estic a més acalorada, empagaïda. Una anàlisi simple d'aquesta situació ens du a identificar dos elements. Per una banda, hi ha un grup heterogeni de persones, que sou vosaltres, que sou uns espectadors, un públic, i per altra banda, hi sóc jo, que sóc una oradora, una presentada, que m'agrada. I s'espera que digui o que faci alguna cosa interessant. Però més enllà de dir o de fer alguna cosa interessant, dir-vos que jo també he estat públic i d'aquí 5 minuts ho tornaré a ser. I en aquests 5 minuts aniré tirant idees sobre un fenomen o una conducta social que a mi em sembla molt fascinant i que és l'aplaudiment, i té una relació amb el públic. I que com més hi pens, més fascinant i més complexa se'm revela. La meva divagació s'inicia amb l'entrada a la Viquipèdia sobre el tema, que ara es llegiré. L'aplaudiment és principalment l'expressió d'aprovació mitjançant palmells per crear soroll. Sol esperar-se que els espectadors aplaudeixin després d'una representació, com ara un concert musical, un discurs públic o una obra de teatre. A la majoria dels països occidentals, els espectadors piquen de forma no sincronitzada per generar així un soroll constant. Tanmateix, es tendeix de manera natural a sincronitzar-se dèbilment. M'agrada molt aquesta darrera frase, em sembla molt poètica. Es tendeix de manera natural a sincronitzar-se dèbilment. Sempre a favor de Wikipedia. Així doncs, l'aplaudiment és una expressió social d'aprovació, és una manifestació col·lectiva convencional o fins i tot domesticada. Aplaudir en solitari tancades a la nostra habitació seria raríssim. No són els individus que aplaudeixen, l'aplaudiment és sempre d'un grup. L'aplaudiment se serveix de les mans com un instrument per generar un so, ajuntant les mans de forma repetitiva, i aquest fet comporta també l'entrega dels nostres cossos a una dansa col·lectiva. Estimula a qui ho rep, però també a qui ho fa. I aquest s'expressa de diferents formes a través de tres característiques. La primera seria la intensitat, que és el grau d'energia personal en què es realitza l'aplaudiment. Per exemple, ara us demano que aplaudim amb molta energia. I ara, amb poca intensitat. Estem entrant en això. La següent característica és el ritme, la velocitat de repetició. Ara aplaudim intentant seguir el mateix ritme. I ara, de manera que no coincidim amb el ritme dels altres. I la darrera és la durada, que és el temps en el que persisteix l'aplaudiment. Va, comencem a fer-ho. Ara molt curtet. En aquest cas no, perquè això ha estat un encàrrec performatiu descafeinadat, però la naturalesa d'un aplaudiment genuí té uns matisos molt precisos i molt preciosos. I se'n poden fer diferents interpretacions del seu esdevenir,
Es pot aplaudir per satisfacció, per admiració, per complaença. L'aplaudiment és un alliberament actiu de les emocions i està conformat per una descàrrega de vibracions momentànies, d'emocions que neixen en un concert, en una representació, en un espectacle, o de les emocions que el públic conté ell mateix en un estat menys latent, més enllà de la percepció de la representació. A mi m'agrada pensar també en l'aplaudiment com una manera d'expressar una emoció reprimida. I aquesta emoció reprimida és la necessitat d'evidenciar i de reivindicar la participació en allò que s'està mirant per part d'aquell qui mira. Una rebel·lió inconscient contra el paper de receptor que s'ha assignat al públic en aquest espai que és comú. L'aplaudiment breu o llarg, anàrquic, rítmic o rítmic, dèbilment sincronitzat, com una disrupció, una ruptura significativa del públic, no com a espectador, sinó com a còmplice. I ara, si voleu, fins que comenci la música, podem aplaudir. Aquesta persona avui perquè es junten com dos camins, que és el camí, com ha dit el Jordi, que ens coneixem des de fa molt i coneixem digestió, connectim digestió des de fa molt, i el camí que estic portant professionalment i que crec que és la primera vegada que un artista de circ presenta avui al fòrum, i crec que poques vegades hi ha hagut persones, no, que treballin el cos aquí al fòrum, llavors estic especialment contenta per això. La Maria Palma és artista de circ. Ella ha estudiat a l'Arfilo River, però també a la Universitat en Rotterdam, i es va especialitzar en bàscula, que si no sabeu què és com una taula, no? Amb un eix al mig, una persona salta i l'altra surt pels aires, però sap on ha de caure, no? Amb la seguretat de saber on ha de caure després de fer el que ha de fer. No? I també, però també no, a nivell físic, pues, ha fet també INEF i natació sincronitzada. Llavors jo crec que aquí, no, és la barreja, en el... està preparant un espectacle en la que es ficarà dins d'una peixera, un cub d'uns metre i mig, dos metres, i amb aigua, i ella treballarà amb el tema de respiració. I és el tema que us ve a explicar avui, l'experiència de respirar. Entre els meus 10 i 15 anys, com ha dit la Cristina, vaig estar practicant natació sincronitzada. Mai vaig arribar a tenir un nivell alt, però sí que vaig connectar amb l'element de l'aigua i amb el plaer de jugar sota l'aigua. Sempre m'ha captivat la llum quan travessa l'aigua, la sensació d'ingravidesa, els sons de l'exterior, com es modifiquen a dins l'aigua,
o els sons propis d'aquell medi aquàtic, sigui artificial o natural. I una nit vaig tenir un somni que encara recordo. Durant un entrenament aconseguia respirar sota l'aigua d'una manera com molt natural. I la sensació va ser tan real que l'endemà ho vaig haver de provar. Així que vaig agafar una glopada d'aigua, vaig submergir i vaig esperar a veure si per art de màgia el meu sistema respiratori s'havia modificat en cosa d'una nit i de sobte podia obtenir una molècula d'aire a través de l'aigua. Òbviament que no va resultar. Però tant a tant que ara penso, com podria ser si fos així, no? I bé, amb el temps doncs, he seguit sentint aquest desig pel estar sota l'aigua i des de fa uns mesos que he començat amb tot el tema de l'apnea i els entrenaments i a conèixer tot aquest àmbit. I em dic, ostres, és fascinant, no? Un esport que justament no s'ha de respirar. Perquè sovint la respiració va molt lligada al moviment. No? Quan correm o quan nedem, per exemple, establim sempre un ritme entre les passes o entre les braçades i la respiració. En l'acrobàcia, per exemple, d'on jo vinc, sovint abans de fer un truc fas una respiració o per empènyer o apropar un cos també ho acompanyes una respiració. En canvi, en l'apnea es tracta de suspendre aquesta respiració voluntàriament, clar. I pot semblar angoixant d'alguna manera, però per mi també és molt plaent. Perquè entres com una mena d'estat meditatiu, no? Per fer l'apnea necessites fer molts estiraments, sobretot de la caixa toràcica, es fan totes unes repeticions de respiracions que primer són molt lentes i llargues per baixar el ritme cardíac i després són molt profundes abans no et submergeixis. I aquesta preparació, això, doncs et fa entrar com a mi particularment em fa entrar com en un món paral·lel. No? Un cop suspenc la respiració i em submergeixo, si no penso en anar a fer el màxim, és com un estat, no sé, com si visqués en un altre món paral·lel. De fet, em dic que d'alguna manera aconsegueixo respirar sota l'aigua perquè, de fet, les meves cèl·lules s'estan intercanviant oxigen. La meva experiència en la respiració en l'apnea és com un petit oasi enmig d'aquest caos, enmig d'aquesta acceleració constant del ritme que vivim, no? Que justament penso que ha convertit l'aire en irrespirable moltes vegades. I res, a vegades em pregunto si serem capaços de respirar un altre ritme, potser per retrobar una respiració comuna. Una, dues i tres.
Carlos, del meu amic Carlos, m'agradaria presentar-lo com un gran discutidor, un lector disciplinat i, en definitiva, el que jo anomeno un acadèmic de bar. Un acadèmic de bar que no un xapes, que són coses diferents. De professió és informàtic, ha estat delegat de la CGT. Jo el vaig conèixer en una època i en un ambient on el cognom de la gent era el nom del seu fanzine o del seu grup de música, i on la paraula emo no designava gent que anava tota de negra i tenia un serrell prominent. Jo llegia les seves opinions a fanzines com a l'Absolut Cine o en el seu blog, La Patata de la Libertat, però crec que m'estic posant nostàlgic, així que endavant, Carlos. Jo parlaré sobre la nostàlgia, o potser més ben dit, una mica en contra de la nostàlgia. No? Per què he escollit aquest tema? Bueno, tot bé, jo, com diu el Marc, vaig tenir una època fa 25 anys molt activa, i a l'escena a Barcelona, punk, anava a concerts com si fos un treball pràcticament, i coneixia molta gent, i ara, tants anys després, em torno a trobar aquesta gent i la gent sempre vol recordar. I jo el vull recordar, no? Aleshores, jo em pensava al principi, hòstia, què tens, com una mena em semblava al principi que era una falta d'empatia o una mena d'immunitat sentimental que tenia, i no em sentia a gust, no? A mi mateix. Després vaig començar a llegir sobre la nostàlgia i vaig veure que la nostàlgia, bueno, té moltes lectures, no? La primera vegada que es conceptualitza la nostàlgia, això crec que és indicatiu, és per medicalitzar la reacció dels soldats al front, no? És a dir, com que la gent no entenia que els soldats es quedessin garrativats o que es deprimissin i que no volguessin del front, un psicòleg al segle XVII, un austríac, va determinar que la gent estava malalta de nostàlgia, no? Després es va fer la mateixa jugada medicalitzant la nostàlgia als Estats Units. Temps després, quan anaven els immigrants, fugien, i bueno, fugien per la fam d'Europa, per les guerres, etc., i s'anava a colonitzar la terra dels indis d'acord amb el Manifest Destiny. Aleshores, aquí també la nostàlgia s'entenia com una cosa problemàtica, no? I aleshores, ara mateix, després de tota aquesta evolució, sí, la nostàlgia evidentment existia abans, ha existit després, ara la nostra relació amb la nostàlgica potser no és tan problemàtica, però sí que trobo que té dos vessants amb les que cal estar en guàrdia, no? Una mica, i que crec que m'expliquen una mica a posteriori per què jo em quedava garrativat cada cop que algú em volia fer recordar, no? El primer és que crec que la nostàlgia, i sobretot això és una cosa que cada cop es troba més amb el capitalisme de plataforma, és una píndola homogènia. Crec que cada cop que es recorda de forma col·lectiva, cada cop que hi ha un llibre on es posa a escriure, on es prenen entrevistes de la gent recordant un mateix fet històric, recordant una mateixa escena, hi ha un fil molt prim que ho lliga tot, però cadascú té un record absolutament diferent, i crec que recordar-ho de forma homogènia és una mica una trampa, no? Aleshores, aquí, entendre el capitalisme de plataforma, que ha potenciat la nostàlgia fins a crear una indústria de continguts dedicada a la nostàlgia, és que, bueno, el capitalisme de plataforma fa el descobriment que tots coneixem, ens fa quatre preguntes, aprofita la nostra informació, i després, amb aquesta data, diem que ens comença a entregar petits capítols, no? Petits episodis, perquè nosaltres recordem. I per fer això, com que som milers de receptors, som milions de receptors, lògicament s'ha de donar d'una manera sense complexitat. S'ha de fer una píndola simple perquè se l'ha d'empassar molta gent, i tota la gent s'ha d'empassar la mateixa píndola. Amb això no vull ser snob, o sigui, crec que hi ha una manera de fer una nostàlgia reflexiva, no estic dient que tothom s'empassi això, però sí que crec que hi ha un camí d'estar oberta a la nostàlgia, a trobar-te amb un passat edulcorat, que en el cas de molts episodis històrics crec que és una forma de estar predisposat a escoltar discursos molt perillosos, no? Crec que, de fet, que el feixisme sempre n'ha fet ús, no?, de la nostàlgia. No estic dient que
la nostàlgia et porti directament al feixisme, eh? Però és una mica més, més difícil. Després, la segona part, o sigui, el segon pensament que tinc sobre, sobre la nostàlgia és una mica com n'és de letàrgica, no? Com és d'invasiva. És a dir, quan tu et poses en mode tarda de diumenge i agafes qualsevol expressió cultural que tingui, que faci, o sigui, que faci peu a la, principalment a la nostàlgia, és com que et vols deixar envair per tot això, és com si el cos t'ho demanés, no? I aquest sentiment, si t'abandones, i hi ha molta gent que conec que s'ha abandonat, és com que et claves en el temps, no? I aquest clavar-se en el temps ocupa molt d'espai, ocupa molt de temps i et deixa amb molt poca predisposició a la novetat, no? A l'experimentació. I crec que això és evident quan veus tota la gent que està fent el ridícul. Quan veus tota la gent que està fent el ridícul a Twitter, no? I bueno, i ja està, era només era aquesta reflexió. Presentar a Antonio Gómez Villar, que está a mi costado, que es bueno, un apasionado de la filosofía, además tiene el privilegio de trabajar y subvertir el trabajo en ello en la Universidad de Barcelona, un lector voraz, un cinéfilo empedernido, un mago y agitador de espectros, y un entendido profundo en la potencia política de la risa. Nietzsche decía que a la filosofía se le ha secado su poesía, y lo pienso también cuando Adorno afirmaba que el pensamiento crítico ha perdido su potencia crítica, su capacidad de crear, su fuerza para hacer crecer la diferencia. Y diría que el pensamiento que a mí me interesa es precisamente el que introduce una tensión, un desajuste con el orden de sentido, y sobre todo que incomoda y que afecta. Y por eso creo que es necesaria la voz de Antonio, porque Antonio se pone a tiro y habla desde un cuerpo que se ha expuesto en un compromiso insistente por construir otro presente y desde ahí trabajar el futuro. Y aunque él piense lo contrario, que hace al menos 13 años que nos conocemos, es para mí un gran cómplice con quien seguir intentando desdibujar las líneas que unen intención y acontecimiento. Antonio nos va a hablar de la mitificación de lo popular. A ver cómo hablo yo. Wow. Qué hermoso, ¿no? Muchas gracias. Pues tengo unas reflexiones que quería compartir bajo este título de la mistificación de lo popular, ¿no? En 1976, el director de cine José Antonio de la Loma se propuso grabar la película Perros Callejeros en el barrio de La Mina. Durante los rodajes, profesores y escolares salían a pasear para sabotearlo. Empezaron grabando allí, pero tuvieron que irse a otros barrios. Hicieron un póster los chavales y los profesores de denuncia que decía: se busca el lobo, recompensa la dignidad de un barrio. Por estos días, el actor Mario Casas se estrena como director grabando una película, otra vez en el barrio de La Mina,
cual José Antonio de la Loma versión hipster, donde recrear su infancia kinky. Durante el rodaje, varias vecinas y vecinos han protestado por considerar que vuelven a estar estigmatizados por la delincuencia y el tráfico de drogas. Hoy, creo, son muchos los cínicos cools, los letratenientes heridos, que trazan una especie de transición, desde la idealización del proletario fordista a la mitificación de una cultura popular declinada ahora como resaca de autenticidad y depositaria de la tradición. Desde esta mistificación de lo popular se espera un saber y un estar sobre su condición, su único universo de percepción, existencias ordinarias, marcados por la pasividad cultural, sujetos que miran pero que nunca son mirados, hábitos de vida muy concretos. Hay que guardar fidelidad, parece, a las existencias que nunca comienza, al pesimismo de la mera reproducción, a la moral estereotipada, a la inercia del hábitus, a las ataduras individuales y colectivas, a los cierres estrictos del código, a los placeres para los que sí nacieron, a la selección léxica restringida, a su prosa obrera, a su sintaxis de currela. Un pueblo reducido a objeto, simple y sufriente, es un código de representación miserabilista. Dicen hablar en nombre de los de abajo, pero no son más que ventrílocuos de los de arriba. Es como si la estética popular implicase una subordinación de la forma a la función, la separación radical entre disposiciones ordinarias y las meramente estéticas. Se alza un imperativo en pro de la estabilidad estructural. Desconfía del intelectualismo progre, no salgas de tu lugar, lo que cuesta entender es pedantería. De ahí el culto a lo lumpen, a lo kinky, a las esencias de lo que consideran la cultura popular, una suerte de canon estético, formas de expresión consideradas propias de las clases bajas. El pueblo es así, nos dice. Se trata de una representación esencializada y naturalizada de lo que es originariamente el pueblo, una suerte de facticidad ya dada, que requiere ser comprendida desde eso que supuestamente ya es, cual buen salvaje, y se acusa de traidores de clase a quienes no asumen esa representación que ellos mismos han creado. Se asume que el pueblo es conservador. El único proyecto político válido entonces es simplemente el de la ritualización, mimetizarse con unas formas de hablar, con unas determinadas maneras de valorizarse, de entender la alteridad, la diferencia, la estética y los estilos de esa construcción imaginaria a los que han decidido llamar pueblo. Cuando hablan de clases populares, parecen turistas. Hablan desde la pasividad siempre del objeto al que se refiere. Creo que es una representación naturalista de la sociedad en el ámbito de las economías morales, enunciada siempre desde el cómodo sillón burgués. De hecho, creo, si conocieran a las clases populares más de cerca, bien probablemente la actitud que adoptarían sería parecida, podríamos decir, a la de la Virgen María con el niño Jesús, un primer momento de aceptación reverente de su divinidad, pero convengamos, ligera desilusión después de limpiar el culete. Se construye así, por tanto, un mundo sensible, las clases populares tienen un lugar que les es propio, pero carecen de la capacidad y la energía para crear otro diferente. No se cuestiona el estatuto de normalidad del cuerpo del trabajador ni el lugar que ocupa en las formas de representación oficial. No se desplazan ni se construyen tejidos sensibles en los que cuestionar esa simbolización. Por ello mismos, estas miradas no son más que una profunda traición a la historia de la cultura popular, a la historia de las luchas de la emancipación y solo encierra una hipótesis reaccionaria. Muchísimas gracias.
presentar la Sònia quan el Jordi em va proposar que proposés algú per participar al Fòrum Indigestió. Jo tenia molt un concepte al cap que sovint ho he fet servir de metàfora, que és amorgonar. Realment no sé si és correcte en català o no, a mi me'l van ensenyar així, i per respecte a la tradició oral doncs no em buscaré i ho seguiré dient així. Amorgonar és quan una planta o un arbust, una branca creix i s'allarga i pel mateix pes i llargada toca terra i arrela, torna a fer arrel, no? Bé, diguem-ne, torna a fer arrel la planta. I una mica amb aquest concepte del camp al cap i pensant molt en que en molts sentits de la vida ens caldria tornar a amorgonar, doncs vaig pensar en la Sònia. Vaig pensar en la Sònia i en reivindicar la cultura de la terra, reivindicar la ruralitat i per això està aquí ella. La Sònia és molinera i és presidenta de del Parc Agrari de la Conca d'Òdena. Però a part d'això, que serien així com els títols que posaria sobre el paper i tal, per mi la Sònia el que és una lluitadora. Ho és en molts sentits, però sobretot perquè tot el que fa ho fa amb molta consciència i intenció. I bé, avui ens ve a parlar de la cultura de l'oli i de la pagesia de proximitat. I bé, encara que des de Barcelona, amb els edificis i el soroll, ni veiem els pagesos ni els sentim, sí que hi són i són ben a prop, i aquí està ella. Porto com 2 mesos tancada dins el molí, amb les orelleres, fent oli com una posseïda, i avui m'he pogut escapar. La incultura general que hi ha respecte a l'oli és el que he estat donant-hi voltes tots aquests dies des que la Maria em va contactar, de dir, bueno, com faig l'oli, de com es fa, com d'allò, us fotria ara un rotllo que tampoc no cal. El que us explicaré és una mica l'experiència que he estat tenint aquests dies, no? De fent números, un 20-30% de la gent que ve allà a fer l'oli et porta unes olives que caminen soles, fan una olor, diguéssim, no massa agradable, porten 15 dies collides, esteses, emmagatzemades amb sacs, amb la calor que està fent, perquè està fent un canvi molt... A la pagesia s'està notant moltíssim tota la calor que està fent, està avançant la collida de les olives es fan molt bé més ràpid, no es poden emmagatzemar tan bé, i llavors et porten una porqueria d'olives exagerada, no? Va haver-hi un que em va portar olives de l'any passat. Les va collir al gener de l'any passat, les ha tingut guardades tot l'any, les han secades amb sacs allò i me les ha portades. I dic, mira, tal qual te les emportes a casa i les hi dones que ni els mixons ni els ratolins se te les menjaran. I de com aquests uns quants. La cosa és que clar, si volem fer un bon oli, jo sempre reivindico, jo tinc un molí molt petitonet i llavors puc fer coseta una mica més delicatessen, no? La cosa de que les olives s'han de tractar bé abans no es molen, s'han de collir i portar, arribar i moldre, no? Una mica la cosa, la frase dins del molí es fa servir molt aquesta, no? Perquè és collir, porto un molí per fer un bon oli. I hi ha moltíssima gent que això no ho entenc. Hi ha molta gent, molt jubilats, em trobo que el públic que em porta les olives és d'una mitjana d'edat alteta. No ho havia fet mai, però aquest any dic, va, calla, culla-les. Però te les porten exacte, com us deia, no? De molt males condicions i tal. Llavors dius, bueno, doncs potser no en saps de tractar. Aquí és on reivindico la cultura de ja no de l'oli, sinó de tractar bé les olives abans de fer un bon oli. Si tu no et menges, no fas un suc d'una taronja que està florida i la deixes, la tires, no faràs un suc d'una oliva que està podrida. Sí que potser hi ha un públic de gent que sí que es fa aquest tipus d'oli, no? Que seria el llampant, però no, no a casa que fem oli, que reivindiquem això una mica, no? Reivindico la cosa del bon oli.
Espera't, és que ja m'he polit les dues targetes, ja només me'n queden dues més. La cosa que tot això em va parar, que hem de tenir consciència una mica amb el consum responsable i de proximitat. Aquí vinc a parlar ara de la proximitat, no? de tots els pagesos i tots els petits agricultors de la zona de la Conca. Ens hem reunit i ens hem ajuntat una mica per això, per donar a conèixer tots els productes que tenim a l'abast i poder que el públic de la ciutat pugui accedir a aquests productes, no? Que estan tractats al costat, a quilòmetre zero, són petits productors que es dediquen a això, amb molt tipus de cultiu, que si ametlles, mel, horta, oli, una mica de blat, una mica de tots aquests productes, no? Per donar-li aquest valor que té i que hem d'anar cap aquí, bàsicament, perquè tal com està anant tot, està tot com girat del revés, no? Vull dir, nosaltres començàvem la temporada forta a principis de novembre i ja porto treballant des de principis d'octubre, en el sentit de que tot s'avança. La collita aquest any és horrorosa, s'ha pujat l'oli, no hi ha gaires olives. Tenim allà les vespes asiàtiques, ja han arribat, s'estan carregant les abelles, està ple de cuques per tot arreu, vull dir que està tot poca producció. La qüestió, que esquivar les trompades, les pedregades i les sequeres i disfrutar fent i sentint el que t'envolta i que al final tots i totes en formem part. Ella és la més jove de l'equip i jo sóc la més gran, que crec. I
Però jo vaig descobrir la Mire el dia que la vaig sentir parlar en públic a la Terrassa, al Fenòdrom, que esteu, esteu convidats a passejar per l'equipament, eh, per veure. Però sí, el dia que la vaig sentir allà parlar en públic és que em va encantar el to de veu, el seu timbre, les paraules que té a servir. I vaig veure una altra Mireia, llavors. No? I ara quan parlàvem amb l'equip, si veníem aquí al fòrum, que ens feia molta por, no? O sigui, si volíem dir alguna cosa, pues, tots ens hem conxorxat una mica perquè sigui la Mireia una mica la portaveu, no? I la que parli una mica en nom de tots. Ella fa la programació de Canòdrom, fa també la comunicació i té aquesta, bueno, aquesta sensibilitat i aquesta força que... I avui ens porta, pues, un tema que és el tema que pensem entre tots, que és el nostre, que és el de la cultura del software lliure. No? I ens llegirà un manifest, perquè és, jo crec que tot l'equip del Canòdrom doncs, estem amb aquest manifest, no? Que és un manifest de les tecnologies que volem. Gràcies, David. Quins nervis. A veure, jo parlaré una mica sobre tecnologies que potser queda una mica aliè, però realment la tecnologia és una cosa que ens travessa en tota la nostra vida i en major o menor mesura tal com decidim viure. Però sobretot a mi sempre m'ha acompanyat i els dos últims anys doncs a la meva vida cultural la tecnologia ha format part de la meva vida d'una forma imprescindible. I sobretot he tingut la sort d'estar amb gent que viu la tecnologia i una mirada de la tecnologia d'una diferent, alternativa i molt més ètica del que ens estem acostumades a veure, d'una forma molt apassionada. I a mi durant aquests dos últims anys que he començat a viure la cultura d'uns altres prismes, aquesta passió me l'han sabut transmetre molt bé i espero que doncs, també us la sàpiga transmetre jo aquí. Doncs abans de començar, haig de fer la pregunta. No sé si ha caigut Twitter, ja, segur que ho sabeu. No? Bueno, pues, espero que després d'això el fem caure, definitivament. Vale, doncs començo amb unes paraules del món que visionàvem el 1996, escrites per John Perry Barlow, no sé si ho són, el pare dels ciberutòpics, en la declaració de la independència del ciberespai. Diu així, de clau: governants del món industrialitzat, cansats gegants de carn i acer, vinc del ciberespai, la nova llar de la ment. En nom del futur, a vosaltres que sou del passat, us demano que ens deixeu en pau. No sou benvinguts entre nosaltres. No teniu cap autoritat on ens reunim. No tenim un govern electe ni el necessitem. Per tant, m'adreço a vosaltres amb no més autoritat de la que es parla a través de la pròpia llibertat. Declaro que l'espai social global que estem construint sigui naturalment independent de les tiranies que ens voleu imposar. No teniu una moral justa per governar ni posseïu cap mètode d'aplicació que haguem de témer realment. Bueno, hola, John, si ens estàs escoltant des d'algun lloc. Et parlo des de 2022, 26 anys després, i em sap greu fer-te saber que aquest nou món digital que imaginau els ciberutòpics doncs és bastant diferent a la realitat. La internet d'avui és lluny de ser un espai neutral, aliè a grans gegants, on tothom és lliure d'expressar la seva opinió. És lluny fins i tot de no tenir un govern. De fet, en té un, on les persones que en som les ciutadanes doncs no tenim gaire a dir, no hem escollit les persones que ens governen, però estan prenent les decisions. Si entenem internet com un hemicicle, el pastís dels escons estaria repartit en un 22% Apple, 21% Microsoft, 19% Amazon, 13% Google, 9% Facebook i la resta s'ho reparteixen entre Tencent i Alibaba.
el control monopolístic de les nostres vides digitals ha fet d'aquests grans imperis el que són actualment. Ara diré coses que us sonen molt, però que crec que per fer un manifest, per llançar un manifest, no està malament recordar. Les grans tecnològiques no s'han construït només oferint publicitat personalitzada, cedint dades de les webs que visitem a tercers, sinó també a partir de la intervenció en els mercats i la creació i propagació de noves tendències ideològiques. Internet és més segur i més saludable quan el control s'escampa i es comparteix. La riquesa de les xarxes, del compartir i del coneixement lliure només és possible amb tecnologies obertes i no eines privatives. Què passaria si no poguéssim aprendre de copiar, remixejar i referenciar la peça cultural que més ens ha marcat a la nostra vida? Què passaria si no poguéssim auditar el codi d'un algoritme que està sent injust i nega ajudes socials a les persones que ho demanen? Un dels símptomes més clars de la vida digital pandèmica és l'esgotament en relació a pantalles. Sí? Vale. A veure. L'alternativa són la... Les xarxes descentralitzades és en el que ens hem de focalitzar. És la crida oberta, conjunta i col·lectiva a totes les persones. Les eines privatives no ens donen aquesta opció. Per tant, opcions descentralitzades. L'alternativa només es pot fer de forma comunitària, solidària i compartida, basada en el programari lliure. Estic segura que heu començat a sentir conceptes com Fediverse, Mastodon, a l'opció per sortir de les eines privatives i per ser més solidaris i col·laboratius és anar cap a aquesta banda. L'amor per una ciutat, per Alexandria. Jo el Marc, el primer cop que el vaig conèixer per mail, en el moment en què ell marxava d'Alexandria, on havia viscut durant molts anys, i en el moment en què jo arribava a Alexandria, on acabaria vivint uns quants anys. I el procés de conèixer-nos, en el fons, ha sigut des de
des de l'absència, la primera fase, perquè jo anava coneixent Alexandria resseguint les traces de com el Marc havia viscut en aquella ciutat i vaig heredar els llocs que després va resultar que el Marc li agradaven. El més important de tot, vaig heretar els amics que el Marc li agradaven i que a mi m'han acabat agradant també. I per tant, hem anat construint una xarxa d'amor comuna i hi ha com una mena de maledicció poètica amb Alexandria, no? Que ja la va dir el Cavafis, no? Que és com, hi ha un poema en què parla d'un passeig fúnebre, no? I a la primera part del poema diu acomiada't de l'Alexandria que fuig, i a l'última part del poema diu acomiada't de l'Alexandria que deixes. I amb aquesta tensió que tots hem acabat vivint, tant el Marc com jo, ens vam tornar a trobar a Barcelona, ja en Puerta de Mente, i des del quedar-se, no? des de l'estat, i vam poder anar compartint tota una sèrie de comoditats, de preguntes, de tensions, de satisfaccions que tenen a veure amb el fet d'haver estat estrangera i d'haver-nos sentit estranys quan hem deixat de ser estrangers. I a part de tot això, el Marc és periodista, fa pel·lícules, fa documentals, però tenia ganes d'explicar-vos això perquè per mi és la manera d'estar del Marc en els llocs i d'arribar i de quedar-s'hi és un dels elements més importants de com es mira el món, i per això avui ens explicarà les notes de color i com les transita. Jo vinc amb unes energies personals una mica baixes, estic una mica de llotges perquè he tingut un entorn d'amics molt propers, un de fet és una d'aquestes amistats alexandrines, i un altre amic que han tingut històries, han passat coses bastant fortes al seu voltant, i això, bueno, això m'ha afectat a nivell personal. Lo interessant d'aquesta història, i per això ho estic explicant, és que en realitat hi ha bastanta vinculació amb el fet que jo vinc a parlar, perquè són històries que, de fet, han estat noticiables, i són noticiables i seran noticiables, no? Aquestes històries personals. I aleshores, jo una mica el que us venia a parlar avui és aquest conflicte, aquesta descripció que vaig posar del periodista en conflicte, és una mica aquesta, el conflicte permanent que tenim molts periodistes sobre com es retrata l'altra persona, no? Com es retrata l'alteritat. Com utilitzem aquestes persones amb aquestes històries sovint molt fortes o sovint molt greus, i com això els periodistes fagocitem aquestes històries i les projectem de moltes maneres, no? I no sovint són les millors, no? I aleshores, bueno, aquest conflicte és una mica un conflicte que jo vaig viure molt intensament amb la meva estada a Egipte. Jo a Egipte vaig estar bastant de temps, però el meu últim període, de fet, va ser com a periodista corresponsal, i de fet jo quan vaig fugir d'Egipte va ser una mica fugint d'aquesta sensació constant de, bueno, estar treballant constantment amb la misèria dels altres, no? És a dir, jo d'Egipte tenia molta feina quan hi havia morts al carrer, quan hi havia drama, diguéssim, aleshores jo tenia molta feina i aleshores a mi això em generava un conflicte constant sobre com gestionar aquesta situació, no? Vull dir, la necessitat de voler treballar i la, bueno, el conflicte doncs, amb trobar-me amb la feina en aquesta situació, no? De fet, molta gent a les manifestacions i tal, deia, home, tu, això anirà bé, no? Aquests collons et van bé, no? I a mi personalment no m'anaven bé. M'anaven bé en un sentit professional, però no m'anaven bé en un sentit humà i personal, no? Llavors, bueno, en aquest conflicte constant, entre com utilitzem les fonts, com utilitzem les persones amb les quals entrevistem, en aquesta aproximació, és una mica el conflicte que he tingut amb el periodisme. Jo, de fet, fa 15-20 anys que vaig acabar la carrera i rarament m'he presentat com a periodista. De fet, avui és de les poques vegades que ho he fet i l'afegit aquest del conflicte, no? I bueno, és una situació complexa, és un equilibri complicat, no? Com a documentalista, sovint dons penses que tens més espai, pots treballar molt millor a la gent, però hi ha un punt en el qual tu acabes un treball, i això no només passa amb els periodistes, jo crec que passa amb moltes representacions artístiques, com abans es parlava de les pel·lícules que roden en barris determinats o que es roden en llocs determinats, o que s'utilitzen històries personals, també és una situació que també ho agafen, no? Com acabes l'obra, i tu pots haver-ho treballat molt bé, però com acabes després aquesta obra, o publiques aquest article, i és molt difícil mantenir la continuïtat, no?
Llavors hi ha molts periodistes que són molt agressius amb això, perquè suposo que tampoc ho estic revelant, no? Hi ha molts periodistes que són molt agressius. De fet, jo tinc la sort d'haver treballat dintre del periodisme com a autònom, he muntat bastant les meves... He pogut ser bastant autònom organitzant la meva feina, però les poques experiències que jo he tingut dintre de la indústria audiovisual van ser bastant corprenedores, de fet, bastant impactants. De fet, jo recordo treballar en un documental amb una gran productora catalana a la qual repetia constantment a les reunions: este es el momento lágrima, ¿no? Tenemos que buscar el momento lágrima. I era una sèrie documental sobre drets humans. Era bastant sorprenent com s'havia de forçar el moment de la plorera, no? De fet, quan treballava amb aquest equip, doncs vaig descobrir una mica com treballaven dintre de la indústria, que era una manera bastant diferent de com jo volia treballar, i de fet em vaig sentir bastant incòmode per això. Llavors explicaven centenars d'anècdotes molt trencadores, no? Bé, molt trencadores a nivell emocional, no? Perquè, bueno, això, us aterrar a vegades en un lloc, i algunes d'aquestes coses són les que m'han succeït també en aquests reportatges que vas treballar. Aterraves en una casa, en una situació amb molt de drama, i era vinga ràpid corrent. Si hi havia una allà que no estava entenent res, doncs bueno, de pressa corrent perquè hem d'anar cap a una altra banda. I què haces hablando con la abuela perquè no perdis el temps, no? Bueno. I aleshores aquesta situació constant és un conflicte que jo he viscut, és un conflicte que intento treballar, és un conflicte que diversos periodistes intentem trobar l'equilibri. No és fàcil, no té una solució fàcil. Si la tingués segurament estaríem parlant d'una altra cosa, però bé, aquesta és una mica la situació del nou periodista, el conflicte i com gestionem les notes de color. Yeah.
I de la meva vena passat, i això, això vull veure quan dic de què parlaràs, perquè segur que m'ho passaré bé. Entre ells, també vull dir, i potser això és un altre dels motius, que estarem a l'externalitzades, som molts profes, i hi ha molta gent, i no amb tots tens connexions, hi ha gent que sí, gent que no, però hi ha com punts d'afinitat, de parlar del tema exòtic de temes artístics, no, els happenings, no, amics comuns, evidentment, amigues, coses, però després també m'agrada, perquè últimament estic col·laborant amb de rol, assignatures, que, hòstia, que jo que amb el temps cada vegada soc més misantro, i, hòstia, mola molt algú que no et contaries i et dona ganes de que tot vagi bé. És un punt de ben collonut, perquè quan fem classes i coses, no, quan estàvem molt de l'Open Arms aquest estiu, i està així com molt a tope, clar, som diferents per generació i per gènere, i llavors és un punt de punt amb les alumnes, que a vegades et diré que sempre d'una manera surten. Hòstia, que bueno, sempre sorprenent, de dir, hòstia, que guai, saps? Que dic que ho ha girat tot, jo estava pujada a l'escanya aquest i tal. La sorpresa va fer, que res, que volia que la coneixéssim i... supercontrolat i no anar-me per les branques, ho tinc tot com escrit aquí, un altre cop en una mena de deliri ahir a mitjanit, però bueno. Doncs us volia parlar del meu primer Happy Meal en el primer McDonald's que va obrir a Bulgària. Les cues eren bestials, més de 2 hores per entrar en aquell tros de luxe occidental. Gent de totes les edats emocionada i nerviosa esperant per menjar aquell fragment de fantasia portat de l'altre costat de l'oceà en un recinte que antigament era una benzinera abandonada. Un parell d'anys després, a París, vaig plorar en un McDonald's. No podia aguantar la realitat que aquell tros de luxe occidental, a Place Pigalle, era un lloc amb els seients rebentats i ple de gent sense sostre. Avui, uns quants anys després, soc vegetariana des de fa 17 anys i treballo amb pare i amb aquella gent que em va fer plorar al McDonald's de París. Vaig estudiar al Col·legi Bilingüe Miguel de Cervantes, un dels col·legis més prestigiosos de Bulgària. Perquè des de l'edat de 7 anys ens explicaven que com a búlgars havíem de parlar com a mínim 3 idiomes per ser competitius a l'Occident. Vaig començar a l'institut amb la idea de que el retrat de Miguel de Cervantes i la bandera espanyola que vaig veure cada matí durant 5 anys obririen les portes del món occidental. Ara, podria confessar que en diverses ocasions he gaudit veure com cremava aquesta bandera. Bueno, recordo una de les primeres festes que vaig anar aquí a Barcelona, de fet, a casa d'aquest noi, on unes 20 persones cantaven "La URSS volverà, volverà seguro, porque sin socialismo no hay futuro". En aquell moment al meu cap es va disparar un crit de ràbia i confusió. No entenia com podia ser que aquelles persones que tan bé em caïen reclamessin que tornés la URSS. La URSS que es va emportar el meu avi a un camp de concentració perquè era considerat com a perfil massa perillós. Era professor de primària, era músic. Una persona que amb la seva cultura amenaçava de trencar la il·lusió comunista. Uns quants anys després d'aquesta festa, el dia quan van detenir el Pablo Hasél, jo estava a la manifestació a Plaça de Ceps. Aquesta i unes quantes més. De fet, entre llibres, fotos i icones ortodoxes, regal de la meva àvia, a la prestatgeria a casa hi ha un tros de Urquinaona. Souvenir de nits de manifestacions, pilotes de goma i un altre cop crits de ràbia. Però aquesta vegada, per la impossibilitat d'acceptar que habitem un món on es tolera cada cop més que el pensament crític sigui un delicte.
Mai m'havia imaginat, de fet, que en un paràgraf posaria el meu avi a Pablo Hasél i la vostra. La indigestió aquí. La meva àvia es disfressava per anar a l'església. Ahir la religió era un posicionament dissident. Era la lluita per salvar el teu dret a un espai íntim intocable per el règim. I aquí a Barcelona, el primer dia quan m'atreveixo a celebrar Pasqua, l'home que ara s'ha convertit en el pare del meu fill, en ple dinar sagrat manifesta que la religió és qualcom rudimentari i retrògrad i que només entra en una església si és un museu o per un funeral. Avui aquí jo també entro a les esglésies només per un interès museístic, però a casa tinc unes quantes icones ortodoxes i cada any faig el pas sagrat per a la nit de Nadal. I a vegades parlo sola amb el que seria la meva idea de fe, aquella que la meva àvia em va ensenyar i que no vull perdre, perquè així és com jo vaig aprendre a creure en que existeix un equilibri, una fe que moltes vegades surt com a crit de ràbia. Aquest, ja estic acabant, mes es compleixen 45 anys des que es va llançar a l'espai amb la Voyager 1, el misteri de les veus búlgares, un cant folclòric a capella de tres veus femenines proclamat com a patrimoni cultural de UNESCO. També es compleixen 5 anys des que una dona búlgara, denominada com a The World Crypto Queen, està en la llista dels 10 criminals fugitius més buscats per la FBI. Doncs aquí avui, en aquest context, i per tancar aquesta llista de contradiccions que surten del meu caos més íntim, volia proposar només una cita de Slavoj Žižek. La llibertat no és res més que un espai creat per un xoc traumàtic. Gracias.